A principis del mes de desembre, a la plaça 1 d'octubre veuran retirades les tanques que actualment en limiten l'accés. Les obres de remodelació van començar l'agost de l'any passat i estava previst en un inici que acabarien a principis d'aquest any. Diverses incidències han obligat a fer un modificat de les obres que ha causat aquest endarreriment. Un dels imprevistos ha estat la localització de grans fonamentacions i de restes de l'enderroc d'antigues edificacions, ja que anteriorment la plaça estava ocupada per construccions industrials. Per aquest motiu s'ha hagut de desplaçar la ubicació de la pèrgola i refer el càlcul estructural. Aquest modificat d'obra es va aprovar el passat 14 de novembre. Segons l'Ajuntament, no s'ha pogut aprovar abans per diversos motius. Hi ha hagut un tema de confrontació de punts de vista entre la constructora i l'Ajuntament i després també una cosa tan banal, i aleshores agraïm que ja el tècnic responsable de l'Ajuntament d'aquesta obra s'hagi pogut incorporar després d'un període de baixa en el que realment ens costava molt que algun altre tècnic afrontés aquest projecte, perquè el que ha fet el seguiment d'aquest projecte ha estat el Joan. Per tant, la suma dels dos aspectes és el que ha fet que segurament haguéssim pogut tenir això unes setmanes abans i no ha pogut ser fins ara que haguéssim pogut aprovar. Una de les altres dificultats en la posada a punt de la plaça és la sequera que hem patit durant aquests mesos, ja que la manca d'aigua ha impedit la generació del bosc urbà que es tenia previst en un principi. Malgrat això, part de la vegetació és robusta i s'ha pogut conservar i ara l'Ajuntament està pendent de possibles noves restriccions. Tot i això, la plaça serà oberta a les pròximes setmanes i es preveu la instal·lació de nous elements com bancs i una zona de joc infantil. Creiem que aquest és un espai molt cèntric a Molins, al cantó d'un equipament que per nosaltres és molt important, com és el molí, i en una zona molt de pas i molt viva a Molins de Rei. Per tant, aquest és un espai que ens hem d'emplaçar que vagi guanyant vida. Per una banda, pel mobiliari, pel joc infantil que hi podrem trobar, que hi podrem posar, etc., que el convertirà en un punt de trobada, un punt de joc, un punt dinàmic al cantó de la biblioteca i d'un espai tan cèntric com el molí. Per altra banda, haurà d'anar guanyant vida en totes aquelles zones verdes que ja tenim mig plantades però que hauran d'anar enfortint-se. La modificació del projecte ha implicat incrementar el pressupost en gairebé un 20%, arribant als 986.000 euros.